la manera que tenim de consumir, per una part, no té continuïtat, o sigui, cada vegada serà molt més costosa en lo econòmic, però tenim una cosa a tindre en compte, i és que realment les nostres terres, si realment s'han anat abandonant tot el tema agrícola, és perquè nosaltres no podíem mai competir en quantitat, però sí podíem haver competit en qualitat. Què és el que passa? Que el concepte agrícola bàsicament està concebut perquè realment en cada territori, en cada zona, en cada comarca o en distàncies curtes, tot allò que se cultiva pogués ser gestionat pels mateixos habitants. A partir d'aquí, quan nosaltres ens plantegem que l'agricultura és un concepte en el qual el que busquem és aquesta paraula que jo sempre odio tant, que és explotació agrícola, és a dir, anem a explotar-ho, anem a mirar de com minimitzar recursos, com treure el màxim rendiment, independentment de lo que parlàvem, no? De la salut d'esta terra o d'aquest organisme viu. Tot això ens està portant a un camí que realment pareix que a poc té un final. Per tant, avui per avui, tornar a conquistar o tornar a comprendre de que realment el que tenim, perquè realment tenim un territori que és increïble, o sigui, climatològicament i les terres que tenim, per que us féssiu una idea, tots els oients i els que estem aquí, a les Terres de l'Ebre podríem arribar a fer la màxima diversificació de cultius de tota Europa, o sigui, climatològicament podem fer absolutament quasi qualsevol tipus de cultiu.